La masoveria urbana és un intercanvi entre propietaris i masovers que consisteix en que els un, o sigui els masovers, assumeixen les tasques de rehabilitació i manteniment d'un immoble que és d'un propietari que per alguna raó doncs, no el pot vendre ni llogar perquè està en mal estat o el té de més i no en treu profit. Doncs tenia vigues que estaven malament, problemes d'estructura greus, que hi havia parets que estaven a punt de caure, hi havia un sostre caigut, les instal·lacions d'aigua i de llum no són antigues i no funcionen, i llavors hi ha moltíssima inversió a fer que l'hem suplit fent la campanya econòmica de Goteo, amb bueno, un crowdfunding, veient que el projecte motivava moltes persones i vam veure que era possible. Vam començar a llegir diversos projectes, que consistia, quines clàusules havies de fer, com havia de ser aquesta recerca, algunes associacions o cooperatives que treballessin en aquesta alternativa, com Sostre Cívic o com és el cas de la Cooperativa Integral. Bé, ha sigut una mica el fet de saber que existeix aquesta alternativa, conèixer aquest concepte i a partir d'aquí fer la cerca. Clar, la gràcia és que, de majoria, és que hi hagi una rotació. Ara, per exemple, tenim una companya que s'ha anat fora, però el febrer es substitueix per una altra que també se'n va. Llavors, òbviament, com que totes aquí som estudiants, hi ha un moment donat que també marxarem. I la gràcia és que hi hagi un aval, en tant que aquesta casa no es quedarà sola un altre cop. Sempre hi haurà alguns masovers que ens substituiran. I com que també la casa és bastant espaiosa i hi ha 6 habitacions, doncs bé, sempre hi haurà algú aquí per poder avalar-la.